Hola, bon dia. Jo sóc el papa de la Lilia. I jo de la Laila. I avui ha vingut l'Albert i ens ha explicat què fan a circ. Hem estat només els papes i hem fet les activitats. I ens ho hem passat molt bé, ens ha agradat molt. L'Albert ho ha explicat molt bé i a mi m'ha agradat molt. Sí, hem fet amb les pilotes, i bueno, malabares, equilibrio, una figura que me subí, que me subí jo, el volagot, el platillo. El platillo, aquel del equilibri, peus, l'equilibri, sí. Molt xulo. Està molt bé. I tenim moltes ganes de fer-ho amb els nens. Amb els nens, sí, perquè és una cosa que ajuda a desenvolupar equilibrio i cosa que és molt important. I que tienes algo que fer en casa. Ens ha donat idees exactes de què fer amb els nostres nens a casa. Està molt bé. Pues sí, muy encantado de lo que Arber nos enseña a los niños y nosotros aprender también para compartir con ellos, jugar y divertirnos, que eso es lo principal, hacer el momento agradable y con Arber pues lo pasan bien los niños. Muy importante bien, venir a todos los talleres.